com esteu, bonicos? Bé, m'alegre... No, espera, això entra a pillar. És que has vist fa poc un vídeo de Joan Cendra, Capità Paella, que parla sobre la ressaca, sobre lo bé que s'està sense ressaca. I m'ha vingut el pensament quan vaig treballar en el càmping de les Palmeres, que per qui no ho sàpia, està a una pixarraeta de barraca i a pixarraeta i mitja de xocolata. I, clar, estàs treballant i estàs de bon matí fent la feina que tingues que fer, i els caps de setmana veies per allà la rotonda eixa de la barca. Allò era una mescla d'apocalipsi zombi i acció mutante. Sí, una cosa així. Era per plorar. Però clar, tu això te dones compte quan vas fresquet i els altres van perjudicats. Però el mateix exemple el tindran les persones que viuen on fan macrofestivals de música, que s'alçaran pel matí a fer la compra o el passeget. Veuran a cada individu per ahí que diran: ah, collons, este portarà xip o què? Pues així, s'està molt bé sense ressaca. Així és que animeu-vos a cuidar-vos, que el cos, això, el dia de demà, dirà, encara com.